en el món de la viticultura. Anem a veure un parell d'exemples, i els dos són el Benavent. Tinc per baramar-los. Lluny de considerar-los massa vells per produir un raïm excel·lent, ni herbicides ni pesticides. Sempre havien apostat pel conreu. El primer que sorprèn a les seves vinyes és veure que estan plenes d'herba. I és una situació... Lleguminoses perquè fixin el nitrogen en el terra. La planta, animals, cucs, marietes, tot de vida. Tenir la unitat granja, que vol dir integrar la pastura per totes les vinyes, fertilitzant i a més desbrossant. Les malalties... El sílice, i el sílice és el component antifúngic que ens sulfatem a les vinyes amb aquesta decocció. La dent de lleó, la manzanilla, l'ortiga, que serveix vida, més vitalitat al nostre terra. Tot plegat a la cerca... Concentració, i volem que la vinya ens transmeti una peculiaritat diferent, transmetin naturalitat, expressivitat, aromes, tota la